Sabíeu que una cooperativa és com un matrimoni poliamorós? Avui us donaré 5 tips perquè la vostra cooperativa tingui una salut de ferro i l'amor entre vosaltres duri molts anys. Com hem dit, participar d'una cooperativa té moltes coses positives, però, com tota la vida, també té les seves complicacions i dificultats. I la més important i difícil és la gestió de l'equip humà. El dia a dia d'una cooperativa implica tal nivell de responsabilitat i compromís que és com un matrimoni convencional, però de moltes persones. A més, en aquest cas, el matrimoni cooperatiu té un fill en comú, que seria el mateix projecte, i cal posar-se d'acord en com criar-lo. I és que el major problema que tenen les cooperatives és el mateix que tenen moltes parelles, la descoordinació i les desavinences entre les persones. I per què no l'apuntem a violí? Seria maco que toqués un instrument. A violí? De què serveix això? Segur que ho deixarà quan tingui 2 dits de front. Millor l'apuntem a reforç de mates o catejarà. El que no pot ser és que mengi xutxers cada tarda perquè ens deixarem una pasta en dentistes. Mira, tu parlant d'estalviar, tal com està el món, definitivament hauria d'aprendre xinès si vol ser algú. I bé, ja sabeu què passa amb els matrimonis que no solventen adequadament aquestes desavinences. Però no patiu, avui us donaré 5 tips perquè la vostra cooperativa duri més que un tren de TikTok. Tip número 1. Escollir bé els companys de viatge. Aviam, ni tan sols un matrimoni real ha de ser per tota la vida. Però està clar que si compartiu un projecte amb algú passareu moltes hores junts i viureu moments molt decisius. És per això que millor fer-ho amb persones amb qui sabeu que treballareu a gust. I si bé no cal que estigueu d'acord en tot, almenys que tingueu maneres similars de veure les coses. Tip número 2. Donar la mateixa importància a la gestió de l'equip humà i a l'organització del treball. Les persones jubilades que han format part d'una cooperativa i que han aconseguit no només que el matrimoni perduri, sinó que tingui fills i nets, coincideixen que és de vital importància tant l'organització del treball en si com la gestió de l'equip humà. Recordeu, l'economia social posa les persones al centre. I té la seva lògica, sense un equip humà no hi ha treball possible. Tip número 3. Buscar espais per fer trobades i compartir temps per parlar. I és que la vida no tot és treballar. Hi ha d'haver espais distesos de conversa, on es puguin parlar els assumptes que generen fricció més enllà de l'amistat. Per exemple, hi ha cooperatives que busquen espais rurals i calmats per fer trobades, menjar, passejar, parlar. En aquests casos és indispensable treballar l'autoconeixement personal per identificar com ens relacionem amb la vida i amb les persones del nostre voltant, reconeixent els nostres rols i les nostres emocions, així com les de la resta. Algunes cooperatives grans, com a Molt Màtric, van arribar a adquirir una masia compartida on anaven les famílies a descansar. Fins i tot tenien gallines i un hort compartit. I amb el temps es van adonar que aquests espais distesos van fer possible continuar endavant en els moments més foscos i complicats. Tip número 4. Acceptar que les decisions que es prenen no tenen per què ser totes del vostre grat. Pot passar que en el moment de prendre decisions importants es posi en risc l'estabilitat de l'empresa per desavinences entre les persones i és aleshores quan és important donar la talla. Heu de pensar que en alguns moments val la pena ser una persona solidària amb les companyes i donar suport a mesures que representin la comoditat d'una majoria, en detriment de la comoditat pròpia. Això voldrà dir cedir en alguns aspectes, encara que no els veiem del tot clars, per tal de posar-nos d'acord amb la resta. Ara bé, també serà crucial que la resta ens entenguin i també ens facin concessions. És per això que gairebé sempre és millor arribar a consensos grisos on tothom se senti mínimament còmode abans de votar entre blanc i negre. I per últim, tip número 5. Fer cursos i tallers de funcionament cooperatiu. Penseu que hi ha més persones en aquest vaixell. Moltes han passat abans per cooperatives i tenen un munt de coneixement per compartir. Empreses cooperativistes com Mondragón, el grup cooperatiu més gran d'Espanya, fan cursos de comportament i funcionament cooperativista per a aquelles persones que entren a l'empresa i que mai han participat d'un projecte basat en el suport mutu. A més, cada dia existeixen més eines i més recursos d'aprenentatge per superar conjuntament els reptes col·lectius del cooperativisme. Ara ja sí que no teniu cap excusa. Espero que tingueu una llarga vida de poliamor cooperatiu.